Hola a tothom! Anem a veure els principis bàsics de càlcul amb un llibre de càlcul. En aquest cas treballem amb el LibreOffice Calc. D'acord? Doncs això és una eina de càlcul molt potent. D'acord? Un mateix arxiu pot tenir diversos fulls. Aquí hi ha un full, jo en podria crear-ne un altre o un altre. D'acord? I puc anar fent diferents càlculs. Escriure aquí el 3, el 2, el 1. D'acord? Puc anar afegint diferents fulls de càlculs. Per tant, tradicionalment es parla de full de càlcul, però tindria més sentit si parléssim de llibre de càlcul. Molt bé, anem a veure com podem calcular coses. Primer hem de saber que això està organitzat amb files, que són les horitzontals, que són números, la fila 1, la fila 2, la fila 3, i columnes, que està organitzat amb lletres, columna A, columna B, columna C. A l'encreuament, en punt, és les cel·les. Ara mateix estic amb la cel·la B4. D'acord? Anem a veure com podem fer un càlcul. Jo amb una cel·la introdueixo un número. Aquí introdueixo un altre, un 3. D'acord? Fins ara he introduït números. Anem a veure com podem fer càlculs. I puc venir aquí i dir que aquesta cel·la ha de ser igual a 2 més 3. I quan faig return, ella em fa el càlcul. D'acord? Diferències, fixeu-vos, 2, 3, aquí posaré un 5, que l'escriuré jo. Quan em poso aquesta cel·la, hi ha un 2 i aquí es veu que hi ha un 2. Quan em poso aquesta cel·la, es veu un 3 i aquí es veu que hi ha un 3 i aquí amb el 5 passa el mateix. Però en canvi, quan em poso aquesta cel·la, aquí es veu que hi ha un 5, però aquí en realitat es veu que això és fruit d'un càlcul. És a dir, aquesta cel·la no hi ha un 5. Hi ha una operació matemàtica que és 2 més 3. D'acord? Això ho puc fer també en lloc d'assignar un càlcul concret, ho puc assignar a cel·les. Jo puc dir, aquesta cel·la d'aquí és igual, i faig un clic en aquesta, a la cel·la A2, més la cel·la A3. Quan poso Enter, ens segueix donant un resultat de 5. D'acord? Per tant, tenim 5. Aquest 5, que jo he escrit un 5, aquest 5 que he escrit com una operació matemàtica, igual a 2 més 3, i aquest 5 que he escrit com una operació matemàtica que suma dues cel·les. El resultat sempre és 5, però és veritat que hem de veure que no és el mateix una cosa que una altra. Primera, això és un número que jo ja sabia i l'he escrit. Segona, això és un càlcul que jo he fet. I tercera, això és un càlcul que es produeix a partir del que hi ha amb altres cel·les. De forma que, si jo ara vinc aquí i dic que aquest 2 ja no és un 2, sinó que l'esborro i poso un 4, quan faci return, automàticament aquí m'ho recalcula, d'acord? Perquè això no era un 5 ni era un 2 més 3. Això era el que hi hagi aquí més el que hi hagi aquí. D'acord? De moment ho deixem aquí. Aquests són els valors bàsics de càlcul amb un full de càlcul.